Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimecres, 2 de febrer, avui, en el temps de l'entrevista, repassarem l'actualitat de la ciutat de Tarragona amb l'exalcalde i actual conseller del Partit dels Socialistes a l'Ajuntament de Tarragona, Josep Félix Ballesteros. Senyor Ballesteros, molt bon dia. Molt bon dia. Gràcies i benvingut al programa. Una setmana aquesta en la que ja sembla del tot definitiu que no hi haurà pressupostos municipals aquest 2022. L'alcalde Ricoma s'hauria de sotmetre, creu, a una moció de, a una qüestió de confiança, com han fet altres alcaldes? Això és una decisió de l'alcalde. Jo, no, per respecte institucional, evidentment, no m'hi posaré. El que sí és evident és que és una situació de fracàs. De fracàs, d'evidència d'inestabilitat i de feblesa. A partir d'aquí, doncs, el que sigui, es pot fer allò partit a partit, que diu el Simeone, anant negociant els suplements de crèdit, o... I vostè creu que es pot governar així tot un any? No, a Tarragona no ha passat mai, des del 79. És difícil, però també és el reflex d'un govern que està en minoria molt precària i sense sumar grans consensos ni grans objectius pel seu projecte, que no sabem qui és, més enllà de treurem a mi de l'alcaldia, no? En tot cas, es governarà segurament amb modificatius de crèdit al llarg de tot l'any. Això sembla a dia d'avui, 2 de febrer. El Partit dels Socialistes serà... apostarà per la governabilitat en el sentit de donar suport a tots els modificatius o gairebé tots els que vagin passant al llarg dels propers mesos? Doncs miri, nosaltres, malgrat algunes crítiques de gent nostra, hem decidit ser lleials i fidels a la ciutat de Tarragona i posar la ciutat de Tarragona per davant de tot. Vostè recordarà perfectament, fa un mes, no arriba, que el nostre partit, sense que el govern ens ho demanés, vam presentar un document de 10 propostes de mínims per intentar pactar un vot favorable o una abstenció als pressupostos i fer possibles pressupostos. La resposta de l'equip de govern, primera en aquell moment, almenys del senyor Puig, va ser: ara no toca perquè ara estem negociant amb els comuns, en Comú Podem. La primera, doncs, en la frente, que diuen en castellà. Dos, no va haver la negociació en comuns, i llavors ens venen corrents a veure si podem seure per in extremis arribar a un acord. Malgrat la certa humiliació i menyspreu inicial a la nostra proposta generosa, diem d'acord, parlem-ne dels 10 punts i del que calgui, amb la vocació de que a Tarragona no li passi el que sembla que li passarà, que és que per primera vegada la història democràtica no tingui pressupostos. Reacció d'alguns altres grups del govern, que amb aquests no, que s'ha de seguir pactant, intentant-ho amb en Comú Podem, que això no pot ser. Clar, al final, escolti'm, banyuts i pagar el beure, no. Evidentment, vam dir, escolti'm, quan s'aclareixin, ja decidiran. Nosaltres hem fet el gest, i més que el gest, hem posat una proposta damunt la taula molt clara i molt assumible, com va dir el senyor Fortuny en alguna de les reunions. Era perfectament assumible. Bé, malgrat això, arriba el moment de negociar el primer suplement de crèdit. I aquí hi ha, entre altres coses, tres coses molt importants. Una, seguir pagant els salaris dels treballadors i les treballadores municipals, amb l'increment salarial que correspon d'acord amb el que s'ha decidit a nivell estatal. Dos, les entitats, havent un pressupost prorrogat de la ciutat, culturals, esportives, de tota mena, es podien quedar sense els recursos necessaris per tirar endavant. Tres, un projecte important de la nostra època que s'ha d'adaptar, que és el gimnàs i les instal·lacions esportives de Sant Pere i Sant Pau. Nosaltres, veient això, vam dir, escolta'm, doncs, d'acord, som capaços d'arribar a un acord per salvar almenys aquests mínims de funcionament de la ciutat, per responsabilitat, per respecte i sobretot per la ciutat. I va ser possible fer-ho. I va ser relativament fàcil en aquell moment. És veritat que hi ha una cosa que no ens va agradar, que és que es carreguen tota la partida de cooperació internacional, que ens sembla fonamental, i que nosaltres no vam tocar mai aquest 0,7% del pressupost ordinari per cooperació internacional. Dit això, tenim un compromís del senyor Fortuny de recuperar-ho
amb una probable i possible negociació futura. Molt bé, doncs parlem-ne. Quin marc, doncs, de negociació queda a partir d'ara? És a dir, quines no coses marc. Consideren? No hi ha marc. Com diu el Simeone, partido a partido. Veurem. És que aquest govern, primer, no té projecte. No ens ha posat un projecte damunt la taula. Coherent, en tots els àmbits. Segon, no té prioritats, no té criteri. O almenys no les ha sabut ni volgut explicar. Tercer, quan hem volgut ser generosos, ens han reaccionat amb una certa prepotència absolutament impossible d'entendre amb un govern que té aquesta minoria i aquest funcionament caòtic. A partir d'aquí jo li dic, disposats a treballar per la ciutat, sempre. Sempre. Però, com que vostè diu que el govern no té full de ruta, el full de ruta dels socialistes en el sentit de marcar uns límits en els modificatius de crèdits, quins serien? És a dir, les 10 propostes, uh-huh, aquell document negociador... Mantenir aquell document viu durant tots els propers mesos. Viu durant tot aquest any, perquè són no només les nostres prioritats, som conscients de que són les prioritats de la majoria de la ciutat. No? Uh-huh. Entenc, de les seves paraules, que evidentment els socialistes no es tornen a oferir de cap manera a negociar i a salvar uns pressupostos pel 2022. Home, jo sóc catòlic, ja ho sap vostè, i això de l'altra galta està bé, però una tercera galta no. Uh-huh. I la divisió interna dels comuns, com ho valora? Perquè és veritat que han acabat dient que no, uh-huh, vostès s'ho han mirat des de la barrera, suposo com una certa satisfacció. No, amb pena. Pena perquè, fixi's, donem un espectacle indigne d'una ciutat com Tarragona. Però no donem un espectacle dins de la nostra ciutat, entre els nostres ciutadans i ciutadanes, no. Donem un espectacle en el conjunt del territori. És a dir, aquesta ciutat afeblida serà incapaç de liderar aquest territori com li correspon. Per tant, de veritat, li dic en sèrio, no ens ho miràvem ni molt menys amb satisfacció. Dit això, les disputes internes o discussions o debats interns entre Comuns i Podem són temes interns en els que, evidentment, ni ens toca ni vull entrar. És veritat que admiro la fortalesa de la senyora Carla Aguilar, que jo no la coneixia, i s'ha revelat una persona amb principis forts i amb criteris ferms. No? El debat dels pressupostos, doncs, sembla ja del tot tancat. S'haurà de veure com es gestionen aquests propers mesos. El debat que continua ben obert és el del POM. Ahir va haver-hi una segona sessió de les que promou l'equip de govern amb la resta de formacions polítiques. Així d'entrada, senyor Ballesteros, els socialistes com enfoquen aquesta negociació? Ahir van ser molt crítics amb una nota de premsa en com ho estan fent el regidor Xavi Puig. Sí, nosaltres li som molt sincer, ja, com que ara ja... Què vol dir, que està de tornada de tot? No, de tornada no, però em puc permetre ser encara més sincer del que doncs sóc habitualment. Un altre dia li faig un altre to d'entrevista. I tant, encantat de la vida. Li sóc sincer, tinc la sensació de que estan derivant el debat per no tenir problemes interns. Nosaltres sabem que hi ha discrepàncies profundes. Vol explicar això? No, sí. No, molt fàcil. Sabem que hi ha discrepàncies profundes entre Junts, entre la CUP i entre Esquerra en el model de ciutat, en el model de POUM, en el document de POUM. I estan fent tot això per anar entretenint fins que acabi aquest mandat. Ahir va haver una comissió informativa que va ser merament informativa, un PowerPoint, uns quants criteris i punt. Però no s'ha respost, per exemple, a una pregunta fonamental que vostès i jo ens fem. Després de l'anul·lació del POUM del 2013 per part del Suprem, cal partir de zero, com sembla que es vol fer veure? Cal estar un munt d'anys més per tenir un nou document? O cal aprofitar el molt i bo que hi havia en el document del 2013 i refer i adaptar a la legislació actual i a les necessitats actuals el que hi ha. Perquè, si no, el que farem és trobar-nos una ciutat cada vegada més empetitida. I no parlo només demogràficament, parlo també econòmicament. S'està produint ja en aquests moments una fuita de persones que se'n van a viure a Altafulla, a Pallaresos, al Catllà, a la Pobla de Mafumet, a la Canonja i a Vilaseca. No sé si a Constantí. Això està passant. I vostè dirà, home, i com és que no baixa el cens? Home, perquè hi ha molta gent immigrada, gent que està de pas, que es dona d'alta el padró. Però la veritat és que, i tots coneixem, parelles joves que se'n van a viure a l'entorn de la ciutat de Tarragona, perquè aquí no hi ha oferta prou d'habitatge nou i atractiu i bé de preu,
i només es produeix això quan hi ha realment oferta. I això provocarà que ens empetitim com a ciutat. M'està dient, doncs, que s'han de recuperar projectes que el govern no vol, com el de la Budellera, per exemple, no? Que hem de fer un... És a dir, que la política de decreixement, que és una expressió de moda, entre cometes, vostès no la comparteixen. No la compartim en absolut. Perquè en el cas de Tarragona, decreixement, com que hem anat perdent, a més, els ingressos de la indústria química, d'una bona part de la nostra activitat econòmica, en el cas de Tarragona el decreixement és mort per inanició. I això és un perill. Jo estic d'acord amb que el creixement sigui sostenible, respectuós amb el medi ambient i demogràficament i econòmicament assumible, però no en el decreixement. El decreixement ens portarà a la inanició i a la mort, li asseguro. I l'actitud aleshores del PSC davant d'aquest debat del POM, vostè parla de la divisió interna del govern, però d'entrada la posició del PSC com a primer partit que va guanyar les eleccions fa 3 anys... Si veiem en un temps determinat que el govern segueix... fent allò, despistant una mica, marejant la perdiu, doncs el que farem és presentar nosaltres una proposta. Nosaltres ara hem estat molt respectuosos amb la iniciativa del govern de convocar una sèrie de comissions informatives i una sèrie de comissions tècnic-polítiques per debatre. Si això és marejar la perdiu i qui dies passa ens empeny i així no ens barallem internament en el govern i que arribin les eleccions i no haurem de decidir res... Evidentment, nosaltres no sotmetrem a la ciutat en una situació d'impàs com aquesta. Presentarem les nostres propostes en públic i evidentment, en l'equip de govern. Més coses relacionades també amb l'urbanisme i amb el futur de la ciutat. Ara s'ha conegut, o hi ha un consens, sembla, entre els ajuntaments del Camp de Tarragona i la Generalitat pel que fa al tramvia. En el terme municipal de Tarragona, vostès són partidaris de que el tramvia vagi per la 340? Jo sóc partidari de que ens plantegem el tramvia no des del melic de cada ciutat, sinó des del conjunt de l'àrea metropolitana. Si no fem aquest exercici de generositat territorial i de lideratge, ens equivocarem. Evidentment, el tren pot passar per la T11 o per la 340. A mi m'agrada més, sincerament, la solució de la 340. Però la T11... també li dic que ens relliga igualment bé alguns barris. Els barris de Bonavista, Camp Clar, La Floresta, l'Albada, per Riu Clar, Torreforta, La Granja, Riu Clar. Per tant, ens relliguen igual. Però aquesta visió territorial que no hem tingut mai en les infraestructures, cal tenir-la molt present. Primera. Segona, d'això del tramvia, jo en sento parlar des de l'any 2004. 2004. Ara li preguntaré per un altre tema del qual també parlem des de fa 20 anys. I encara no hi ha la primera pedra. Vull dir que no desconfia del projecte que vagi de debò. Desconfio que s'executi. Jo no desconfio en que es pugui fer un petit trosset aprofitant alguna infraestructura viària actual, però que s'executi sí, perquè jo les he vist de tots colors. Però per una qüestió pressupostària, per una qüestió de falta de voluntat política del govern? De pressupostària, de falta de voluntat política del govern de prioritzar la nostra ciutat, com ja s'ha demostrat, amb la ciutat judicial o l'hospital ens hem hagut de plantar molt i molt durament. Vostè recorda la meva bronca amb el conseller en el seu moment de salut, perquè li vaig dir que jo no volia parlar de res més de salut si no s'iniciava l'ampliació i el nou hospital de Joan 23. Al final, he de dir que el senyor Comín va complir la paraula i va iniciar aquest nou hospital. Per tant, no tinc motius per confiar. Ja que parlava de projectes llargs en el temps, com el del tramvia, el del fòrum judicial sembla que ara es desencalla. No sé si també desconfia que es pugui fer. No. Però de moment li pregunto per la ubicació, perquè és la ubicació de la qual la inicial, la primera. I jo recordava aquesta setmana en un article que ja va haver-hi un conveni signat en el govern de Maragall amb l'alcalde, encara era Joan Miquel Nadal, és a dir, vostè encara no era l'alcalde, i estem allà on estàvem fa 17 anys. Sí, que vam ratificar amb el conseller Gordó i el president de l'Audiència en aquell moment, senyor Hernández, i que vam dir que seria una realitat en poc temps, adaptant els números que s'havien fet inicialment, que eren excessius, de 74 milions d'euros. I aquesta ubicació li agrada més que Tabacalera? Jo vull la ciutat, el fòrum judicial, la ciutat judicial, més igual Tabacalera que allà on sembla que ara anirà, després de molts toms, tornem a l'origen. Després de molts toms, efectivament... I com ho valora això, després de tants anys? Doncs home, és una bona notícia
però ens podíem haver estalviat gairebé 18 anys de donar toms i toms i toms. Per tant, el que això m'indica és que el govern no té Tarragona entre les nostres prioritats, el govern de la Generalitat, i és preocupant. Més coses. Plataforma del Miracle. Jo, sap qui va dir per primera vegada Mamotreto? No sé si va ser vostè. Jo. Però en qualsevol cas li... I ho és, i crec que s'ha de treure. S'ha de treure. Sí. Però recordo que amb el seu govern, fins i tot perquè... el tinent d'alcalde d'Urbanisme, sí, Josep Maria Milà... Sí, el senyor Milà em va convèncer per intentar buscar una solució que no... Que permetés aprofitar allò, aquella concentració absurda de formigó en primera línia de mar. Per tant, ha canviat d'opinió. Qui, jo? No. No, no, no. Jo sempre he dit que allò havia de desaparèixer, i ho mantinc. És veritat que en el seu moment... El senyor Nadal i el senyor i el ministre d'Infraestructures que ho van pactar, la infraestructura aquesta tenia un període d'amortització i fins que no acabés el període d'amortització de la inversió no es podia tocar. Per tant, durant la meitat del meu mandat no es va poder tocar per aquest criteri. Però una vegada passat això, aquell Mamotreto no té sentit. No té sentit. Ara, això sí, jo crec que s'ha de conservar un cert aparcament allà. Ara li anava a preguntar, sí, sí. Perquè el tema de l'aparcament forma part del debat ciutadà, no? És a dir, vostè... Això m'ho van demanar caminant tres senyores que passaven per allà i que encara pensaven que jo era l'alcalde. Escolti'm, això ja està bé que ho treguin, però l'aparcament ni tocar-ho, em van dir. I no, vostè i creu, raó. Aleshores, enderrocar la plataforma de formigó? Aprofitar al màxim possible tot el formigó per fer doncs, vials, per fer bancs, per fer el que sigui, per no llançar el formigó, renaturalitzar l'entorn, fins i tot garantir un espai de sorra, inclús si és possible més gran que el que tenim actualment, perquè vostè sap que com a conseqüència de les noves corrents la sorra es va erosionant per allà, no? Renaturalitzar-lo i efectivament mantenir un cert aparcament. Jo no vull dir tants aparcaments, no, però un cert aparcament sí, perquè hi ha molta gent que va a fer activitat allà, doncs des de la Creu Roja, que evidentment fa la seva activitat, fins a gent gran que necessita un vehicle, fins a gent que fa activitats nàutiques, que li va molt bé tenir un aparcament allà, tenint en compte que hem eliminat, com a conseqüència del nou passeig que es va fer en la meva època i a l'època del senyor Andreu al port, es va eliminar tota la línia d'aparcaments que teníem en primera línia. Ja que parlem de cotxes i d'aparcaments, sobre carrils bici, que ha estat o és una de les banderes que ensenya l'actual govern liderat per Esquerra, la política en aquest sentit de carrils bici li sembla oportuna? Miri, jo l'altre dia amb uns amics fèiem broma. Jo no he trobat encara algú que em digui sí, està molt ben fet, i està molt ben pensat i està molt ben planificat. Jo crec que no està ni pensat ni planificat. És més, penso que no hi ha model. Encara no se'ns ha explicat quina és la prioritat, per on va, d'on arriba, fins a on. No hi és. Però és com escriure en morse. Sap allò de la ratlla, punto, ratlla, punto, ratlla, punto, que sembla que no hi ha continuïtat? Doncs és el mateix. Ara resulta que es volen inventar tocar també Prat de la Riba després de tocar Pere Martell sense criteri. Pere Martell en aquest moment és un caos a hores punta, un caos. Han eliminat un carril. A més, dic una cosa, sort que pràcticament no passen ni bicicletes ni patins, perquè és un risc venir de la plaça Imperial Tàrrego i anar cap a Higini Anglès i girar, perquè com a conseqüència de que hi ha cotxes en primera línia, tu no veus si ve un patí o una bicicleta. Però aleshores vostès no serien partidaris de fer aquests carrils a carrers com Pere Martell, no, no. Prat de la Riba? Sap que s'ha de fer primer el PEMUSC, el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, que està caducat, que és el que va fer la senyora Floria. I en aquest PEMUSC dibuixar amb prioritats el carril bici. Dibuixar amb prioritats aquest carril bici. Per mi, una prioritat és lligar bé amb la bicicleta Ponent, la Canonja i Vilaseca amb el centre de la ciutat. Per mi aquesta era la gran i segueix sent la gran prioritat. No parlem de lligar Ponent amb el centre de la ciutat. Doncs una manera de fer-ho és això. I és posar un segon pont de vianants i de bici damunt del pont del Francolí de l'Avinguda de Roma, que està amb la negociació de carreteres del govern de l'Estat, i nosaltres el vam posar damunt la taula i sembla que en aquest moment hi és damunt la taula, però aquesta és la nostra prioritat. Ara, fer carrils, jo m'he assegut amb el gos de la meva filla a Marquès de Montoliu més d'una hora i mitja, un dia al matí, a mitja tarda,
i no he vist passar, no he comptat ni un na bicicleta, ni un patí. Si em par... Ara, això sí, ha desaparegut el quios de la plaça Imperial Tàrrega. Si em permet la broma, fa ara una mica vida de jubilat, això de dir-me que estava temps, sí, tinc més temps, quan era alcalde. Sí, sí. Aixequem una mica la vista, la perspectiva, per anar acabant l'entrevista. Ja han passat 2 anys i mig llargs d'aquest mandat. Vostè va ser alcalde durant 12 anys. Com valora globalment la gestió del govern actual, tenint en compte les circumstàncies en què ens han passat dissortadament moltes coses, entre d'altres una pandèmia mundial o l'accident de la petroquímica de Dicocse? Doncs miri, un govern caòtic, sense projecte. L'únic projecte que tenien és treure'm a mi de l'alcaldia, i això no és un projecte, això és un no projecte. I a més feble, molt feble, com s'ha demostrat. En aquests moments, per primera vegada des de l'any 79, no tenim pressupostos en aquesta ciutat, això no havia passat mai. Hi han hagut majories absolutes i majories molt precàries, i tot i així s'ha sortit endavant. Per tant, crec que no estan a l'alçada, digui-li com vulgui, i a més és un govern que no dona la sensació d'harmonia i d'homogeneïtat. I a partir d'aquesta anàlisi que fan, com encaren els socialistes la propera cita electoral? Recordo que en una entrevista en aquest estudi em deia fa l'any passat ja, em deia, quan falti un any i mig haurem de triar en primàries el candidat del PSC, el seu substitut per ser candidat a l'alcaldia, però de moment res de res. Sí, de moment no, suposo que el partit ja decidirà quan fa primàries aquí a Tarragona i a altres llocs, però mirem el 23 amb molt d'optimisme, amb molta il·lusió, amb molt d'optimisme, i les dades i la sensació que tenim de la gent i de les entitats són que ens esperen per seguir governant aquesta ciutat, i jo estic molt orgullós que sigui així. Quin és el seu candidat? El meu candidat és el que elegeixi el partit en primàries. Evidentment, Rubén Viñuales està molt ben posicionat i és un gran candidat. La Sandra és una gran portaveu i candidata, si fos el cas, i es presentés, i està fent una feina extraordinària, i el Berni Álvarez és una persona extraordinària. No se l'ha de descobrir perquè la coneixem tots. Per tant, tenim la immensa sort de tenir 3 grans candidats per tenir un cap de llista en molt bones condicions de cara al 2023. Ha citat primer Rubén Viñuales, no sé si per tant és el seu favorit. Bueno, no, perquè a més també és el que ha expressat més clarament, sembla, la seva voluntat, sí, tot i que aquí fa 3 setmanes en aquest estudi va tirar pilotes fora. No, és el que ho ha dit més clarament, almenys en privat, i l'he citat en aquest ordre, miri, no sé per què, l'últim dia em sembla que vaig fer-ho al revés, el vaig deixar pel final, no ho sé, no... I el partit va massa tard amb aquesta elecció, creu vostè? Jo crec que com a conseqüència del que ha passat, pandèmies i crisis i tal, si nosaltres haguéssim fet primàries en un moment tan delicat pel país i per la ciutat, s'hagués malentès, perquè s'hagués pensat que nosaltres estem més per resoldre cuites internes i històries internes que no pas per la ciutat. Per tant, és veritat que la idea inicial és en un any i mig abans de les eleccions fer l'elecció o les primàries per elegir cap de llista, però això es pot fer perfectament d'aquí al maig, aproximadament. L'objectiu és evident, com qualsevol altre partit, és recuperar l'alcaldia. L'objectiu passa precisament per arreplegar bona part dels vots que fa 3 anys van anar, per exemple, a Ciutadans? Sí, l'objectiu no és recuperar l'alcaldia, és recuperar la il·lusió per la ciutat, o que la ciutat recuperi la il·lusió. I, evidentment, això passa per tenir el govern i l'alcaldia. I sí, efectivament, no només això, Nosaltres sabem que hi ha molta gent d'entorns que estan decepcionats, d'entorns de PDeCAT i altres entorns, inclús gent que es va abstenir en el seu moment, que ens diu, ostres, em vaig equivocar, hauria d'haver anat a votar. Per tant, recuperar abstencionistes, evidentment, recuperar fronteres amb Ciutadans, amb Comú Podem, Iniciativa, i recuperar també fronteres que tenim amb PDeCAT, amb certa gent moderada i centrada d'entorns del PDeCAT. Sí, sí. I vostè, per acabar, senyor Ballesteros, a nivell personal, a mi, com enfoca aquest any i poc que queda de mandat? Doncs amb tota la il·lusió del món. A mi ja no em toca encapçalar la llista, ja, de fet, vostè sap que les últimes ja vaig tenir molts dubtes i vaig tardar molt en prendre la decisió, i ara no em toca encapçalar la llista, per tant seré... Però formar-ne part, sí? Seré, eh? Formar-ne part de la llista, sí o no? Ui, això no està ni damunt de la taula, no. Jo, escolti'm, jo sóc molt feliç. Una persona que ha nascut a Tarragona l'any 59 i que ha estat 12 anys alcalde de la seva ciutat,
Com deia aquell, jo he tocat campana, però la capona, no qualsevol campana. Molt bé. Doncs així acabem amb aquest missatge, acabem aquesta conversa, aquesta entrevista amb l'exalcalde de Tarragona, Josep Félix Ballesteros. Amb ell hem repassat avui l'actualitat política, que déu-n'hi-do, dona molt de sí. Senyor Ballesteros, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a vostès. Gràcies a l'exalcalde, actual conseller del Partit dels Socialistes a l'Ajuntament de Tarragona. Josep Félix Ballesteros, el convidat aquest dimecres al Bon Dia Tarragona.